Els Censurats, amb Laila Zahui. Bona nit a tots. Espero que esteu tenint una nit estupenda. Jo avui a la màquina del temps podries parlar una miqueta de Covid. Quina sorpresa. No. Oh, ¿qué es eso? ¿Se come? Però com que ja hem parlat prou del virus per se i de R i de com es fa un spreading i com va passant a tothom, avui volia parlar una mica de quins són els següents passos. Què és això de la vacuna de la qual tant se'n parla? Perquè realment tots estem sentint a parlar d'una victoriosa vacuna que ens traurà del confinament i que ens salvarà tot això. Però realment arriba, per què triga tant? Bé, doncs parlem una miqueta. Però el que ens hem de plantejar és què és una vacuna. Nois, què és una vacuna? Aleix, que t'agraden les vacunes. Què és una vacuna? Doncs això, no? Que fan així i que t'ho posen quan et diuen què has esmorzat avui, com ha anat el dia i pam, i te la claven, no? Quan menys t'ho esperes. Exacte. Quan menys t'ho esperen et fan com va tot, sí? T'ha anat el partit del Barça? T'ho claven. Exacte. Doncs, a mi m'agradava de petita, la veritat. Bueno, parafílies ja ha anat m'agradava que em vacunessin, sí, jo deia pinxa. I així has acabat, Ostres, a mi les vacunes... Ara ho faig a la meva privacitat, també. Les vacunes a mi ni fu ni fa, però els anàlisis de sang és que no em troben mai la vena, de debò. Dec ser com una espècie de flam, no? A mi em punxen i no em troben Sí, perquè ets molt la vena dur. mai. Però quina gent més rara que sou, per favor. A mi tot punxen a la primera i no m'agrada ni que em punxin per posar-me ni per treure-me coses, perquè fa fàstic. Però bueno, cada un tindreu els gustos que tindreu. Però sí, una vacuna, a part de ser la cosa aquesta que et punxen, és una preparació biològica que et dona immunitat davant d'un agent infecciós. Això... Què vol dir això, sèrio? Exacte, gràcies. Aquesta és la gran pregunta, no? Què vol dir això? Doncs aquesta cosa que ens punxen el que fa és que el nostre sistema immunitari, el nostre aquest exèrcit del qual hem parlat tant, estigui preparat perquè si mai arriba la malaltia de debò, digui, no, tu aquí no passes que ja et coneixem. Aleshores, hi ha moltes vacunes diferents. Tots hem sentit parlar, de fet, de vacunes que són més o menys perilloses, i això és perquè hi ha vacunes que, per exemple, són inactivades. El que agafen és el virus, per exemple, concret, i l'inactiven perquè no et pugui fer mal, perquè no es pugui reproduir, i te'l posen a dins, com seria la vacuna de la grip. Però també hi ha vacunes que fan una miqueta més de por, que són les atenuades. Aquestes sí que són virus que es poden reproduir, però no són virulents, és a dir, no són dolents. Què passa? Que sí que podria arribar a ser que aquest comencés a dividir-se i acabés tornant a ser dolent, però és molt poc comú. Què va, Cèlia? És un virus. Va, què ha de fer això? Exacte, per favor, amb lo fàcils que són els virus. Molt poc comú i sempre al final la ciència es basa molt en una balança de beneficis contra les coses dolentes que poden arribar a passar. Després un altre tipus seria posar un tros del virus en concret o alguna dels tòxics que pugui fer, i aleshores així, quan arriba al nostre cos, com que ja l'ha reconegut i ja sap com fer-ho, ja ens prepara. Llavors la idea és que hem de fer una vacuna perquè així tots estiguem a punt, tots estiguem immunitzats i si realment ens arriba a tocar el coronavirus, si no ens ha tocat ja, que no ens passi res. Llavors així no es col·lapsarà el sistema sanitari i totes aquestes coses. I podrem tornar a l'Apolo. Apolo, l'important. I a luz de gas. Però que podeu tornar d'aquí res, no podreu ballar. Però a les discoteques... És que si no es pot ballar... A què vas a una discoteca si no és a ballar? Bueno, se m'acudeixen un parell de coses. I sense trencar el confinament del contacte humà. Quin lluio, per favor. Llavors, clar, què passa? Que tots volem tornar a poros o tots volem tornar a les biblioteques o allò que ens vingui més de gust fer o estimar i abraçar els nostres estimats. Tanmateix, el de la vacuna és una mica complicat. Per què? Doncs perquè al final tu la vacuna el que estàs fent és posar tant trossets com un virus mort o el que sigui, però estàs posant una persona sana. Llavors, clar, així com un medicament el que estan intentant fer és trobar medicaments pel coronavirus tan aviat com puguin i com que no hi ha realment un tractament, es pot tirar una miqueta més a saco. Amb el tema de la vacuna, clar, tu no pots agafar algú sa i dir-li vaig a punxar-te a veure si funciona. La ciència no va exactament així. Tot i que a vegades ho sembli, no va així. Fake news. Aleshores, el problema és que el procés d'una vacuna és lent i hi ha primer tot un screening de trobar quines vacunes poden fer servir, assegurar-te que no siguin dolents i llavors va passant per diferents fases. Doncs la fase 1, per exemple, que es mira únicament si és segura o no, es mira a la fase 2 també temes d'efectes secundaris. Tots potser heu arribat a sentir-ho de les vacunes i el tema de l'autisme. I el tema de l'autisme. Una realitat. L'autisme.
un dels arguments que agrada més als antivacunes és una mica com un argument que és colimerda amb els antivacunes. Començament... Ja està, ja em fitxes. Havies de dir-ho, ja està. Al començament de tot, a més a més. Hi haurà un repunt del tema antivacunes? Com? Hi haurà un repunt del tema antivacunes o què amb això? Jo vull pensar que al revés, que la gent dirà això és la nostra salvació, anem a vacunar-nos com puguem. Perquè, clar, el moviment antivacunes està molt basat en fake news, en moltíssimes. Un exemple d'aquest és el tema de l'autisme, que és un estudi que es va publicar i que va resultar que era fals, però com que ja s'havia publicat i havia creat tot el merder. I llavors vull pensar que amb tot això al revés, el que faci el que quan arribem a les vacunes, tant de bo la gent torni a confiar més en la ciència i pari d'haver tots aquests moviments que intenten com destrossar una mica. Però vaja, què passa? Que aquestes 3 fases és un procés que és lent, és un procés que és costós. I aleshores, tot i que sí que comença a haver-hi candidats per a vacunes, de fet ja crec que com 140 o alguna cosa així candidats de vacunes. Crec que vol dir que... diferents? Sí, 140 vacunes que ja estan en plan mirant-ho a diferents llocs i ho he fet així en plan de... Deixa'm-ho pensar, que definitivament no estic mirant els meus apunts aquí sota. I d'aquests 140 no estan ni tan sols a la fase 1. Només n'hi ha 10 que realment ja estan a la fase 1, a la 2 o a la 3. I n'hi ha un que és del que sentireu a parlar més, que és el d'Oxford, que és el que està sent més prometedor i tot i això. Sí? No hi havia un metge català en aquest estudi d'Oxford? Sí, sempre n'hi ha algun català per allà, perquè estem per tot arreu. I compte que no sigui l'Oriol Mitjà. Aquest home ja... Que l'Oriol Mitjà és més conegut allà que Jesús. No, però clar, el gran tema és... No blasfemis, ara. I ho diu la noia... Què? Vaig amb el burca, ara. Nois, calma, per favor, no us pagueu. Costa molt això del mirall. Bueno, acabem amb les vacunes, que tant de bo això sigui un tema ràpid. No el de parlar de les vacunes, sinó que es dugui a terme i que s'aconsegueixi una vacuna. Perquè la idea és, a un bon punt aconseguim una vacuna, es podrà començar a fer una vida una mica més normal, perquè aconseguirem immunitat ni que no hagis passat el virus. Què passa? Que és un procés llarg, és un procés costós i que s'estigui començant a trobar una vacuna que sembla que és prometedora no vol dir que d'aquí un mes les tindrem tots i que ja estarem tots curats. Però tingueu paciència, que als diaris els agrada molt el típic titular de medicament que ens salvarà tots i vacuna que ens salvarà tots, però és un procés lent. Per tant, quedeu-vos a casa, feu salut i totes aquestes coses que estarem un temps a casa. Sí, que la gent sembla que ja s'està oblidant de la pandèmia, que encara està al carrer. Sí. Afortunadament amb una tendència a la baixa. Sí, bueno, sí, i tant. Però sempre hem d'anar amb compte. Home, sí. Diu la noia d'Igualada. De fet, ara les mascaretes són obligatòries fins que no hi hagi vacuna. Segons he llegit, vaja, potser estic mal informat, però... Sí. Obligatòries... amb aquests sí, no sé què, sí, no sé quantos. Sí, és això de si no hi ha la distància de seguretat, però dius, que anirà allà el pobre guàrdia urbano amb el metre, ja... Hem de ser responsables, hem de ser capaços de nosaltres mateixos de dir, vale, me la jugo, no me la jugo, i una mica com deia el Nil, bueno, al revés, que em preguntava el Nil, jo vull pensar que si alguna cosa demostrarà el Covid és que hem de confiar en la ciència, hem d'invertir en ciència i hem d'aconseguir que es faci molta més recerca perquè això és el que ens salvarà de tot el que pugui haver i tot el que està bé. I hem de pagar bé a la gent que fa recerca. Hem de pagar bé la gent que fa recerca. Nassos! Totalment. Doncs moltíssimes gràcies, Fel i Aventura. Ens quedem amb aquest missatge de anem amb precaució pel carrer. I ara parlem amb Aleix Manzano, amb Desmiéntamelo. Sí, que estic una mica estressat perquè la veritat és que porto la secció una mica malament, però bueno, no no passa res. Presenta els exàmens. Estava dient aquí, estava pensant aquí, Cèlia, parla una estona més, carinyo, però bueno, ara llavors. El que vulguis, ja saps que jo m'enrotllo com una persiana. No, jo crec que ho podem relacionar una mica amb el teu, que sempre em va bé, perquè parlarem sobre un virus, però que en aquest cas és una persona, és el Donald Trump, podríem encaixar-ho. Llavors, parlarem sobre un tema que és l'amor, perquè jo en l'última setmana, o farà 3 setmanes, no recordo, no sé ni quin dia visc, vam parlar sobre l'amor, no? Sobre el coronavirus, sobre tot això, el Covid, el confinament, com ens podia afectar en les relacions personals. I una persona que per mi ha estat tendència aquesta setmana, i ho és sempre, és Melania Trump.
justament la dona de Donald Trump, per qui no ho sàpiga. Llavors, aquesta setmana ha passat una cosa en què ha hagut com una... Bueno, no sé si fa unes setmanes, però bueno, ha hagut com una quedada entre el Donald Trump i la Melania i aquí es van veure unes mirades estranyes, els periodistes estan tot el rato... Perdona, Digues. Una quedada, però no són... Una quedada. No són parella, en teoria, aquests dos? Clar, jo dic quedada perquè això és el que fas amb una persona que no acostuma a ser una persona de la teva família, no? Però és que es veu que estan casats, però realment tenen alguna cosa allà que no és bo. Per això anem a parlar-ho, perquè han hagut imatges, no últimament, de... Bueno, si no, mirem el vídeo. Mira que macos ells aquí ballant. Ai. Encantadors. Això va ser el primer dia, el 20 de gener, quan a ell li van dir que era president dels Estats Units, una desgràcia per tot un país, l'única alegria per ell. Sembla que la tingui amenaçada, allà. Sí. Mira. Li ha posat la galta, li acaba de posar la galta. Ui, vaya cobra! Ui! Ui! A la casa. Mira aquest. Ui! Sumissa! Ui, mira aquí. Però quina mate... La caza. La cazado, la ha cogido. Mira, la caza, pam, caga, tío. Caza. Aquí. Mira. Ay, que te cojo. Ay. Mira aquí. Aquí ell, que li caigui un llamp, però ella, pobra, que ni es mulli, no? Ai, pobreta. Ai. Mira, que aquesta és la última. Que fill de puta. Sonríe, ¿no? Te pago por sonreír. Ai. Però aquesta dona sempre porta ulleres, Jo no he vist el ull. És curiós. Parlem, perquè, no, sincerament, us ho dic de tot cor, és una dona que a mi m'agradaria conèixer. No sé si vosaltres, a mi em crida molt l'atenció. Crec que tindrà que explicar molta merda, pobra, de la que viu dins de Casa Blanca. Buah, però això no és tot. bastanta. Jo el tema que volia centrar aquí als censurats, perquè aquí parlem de censura, jo voldria parlar fins quin punt això que veiem, Melania Trump, Donald Trump, tanta diferència d'edat, no podem oblidar que ell té, mira, ho té aquí apuntat, 73 anys i ell en té 50. Llavors, fins quin punt aquí l'amor existeix? Existeix un amor a partir d'interès o un amor sense interès, un amor pur? Hi ha molts tipus d'amors. Què penseu vosaltres, censurats? I l'amor d'interès? És amor, l'amor d'interès? I tant. És un altre tipus És un tipus d'amor. Com l'amor de bar. L'amor de bar és quan tu vas a un bar, t'enrotlles amb algú i al sortir ja està, fora, ja no hi bar. És a dir, és un tipus d'amor. Llavors, l'amor d'interès, què penseu? Hi ha amor en aquesta relació? Què penseu vosaltres? Aleix, quants anys has dit que tenia el Donald Trump? Ella en té 73, quasi com l'avi de la Heidi. I ella en té 50. Quasi com El pare, Aleix, el pare de la Melania, el pare de la Melania té 78 anys. És a dir, la diferència d'edat entre el seu home i el seu pare no és tan gran. Això és un apunt que crec que el Toni el farà. Què? Jo aquí volia fer un apunt, però crec que el Toni el farà millor per mi, perquè feia cares mentre parlàveu. Toni. És veritat, Toni, et veia Hòstia, cara. clar. Sí, gràcies. No, jo anava a dir que, jo sincerament crec que hi ha amor aquí i hi ha molt d'amor de la Melania pels diners. I jo crec que és una noia molt llesta que s'està guanyant la vida i ja està, perquè si no, jo amb aquest senyor no entenc qui podria aguantar-lo. I treu-me del Perlerós. Sí, però... No. Toni, i el Toni? Hem perdut el Toni! Ai, Per la merda de comentari que fem. Però, o sigui, és una dona que s'està guanyant la vida, si té amor pels diners, a mi em sembla perfecte, però a quin preu? Perquè no és el mateix ser la dona d'un milionari anònim del montón que ser la dona del president dels Estats Units i està al punt de mira d'absolutament tota la premsa. El preu ja l'està pagant, que és dormir al costat de... Mira, us ho ensenyo. Al costat d'aquest... Sí, fem zoom allà baix, perquè és d'aquestes... Jo crec que aquell dia tenia pipi. perquè la té... el coronavirus o...? No, l'estan pintant, perquè es pinta la cara de color ataronjat. Tronxa. No, anem a... És una escultura, això. Jo crec que aquell dia tenia pipi, perquè la té pressionada. És quan jo m'aixeco pel matí, a vegades també la tinc així, però clar, després em torna a la forma normal. Clar, és curiosa És la massa forma... informació, això. Té molt ou i molta pitxa. Saps què vull dir? És una barreja estranya. Quina frase per la posteritat. Té molt ou i poca pitxa. Clar, El és Milan no ha curiós. aguantat més i ha marxat.
Uf, El pobre Neil crec que ha decidit marxar després de les imatges, no? Però no el tenim. Dures exclusives. Molt Jo tampoc hauria Desaparegut. fet. Bueno, clar, parlem això, no? Amor, no hi ha amor. Per exemple, un altre cas més recent, Richard Gere, un magnífic actor que el de siempre a tu lado, el del perro, que el perro espera, que el muere, bueno, un show. Aquest home té, no oblidem... Spoiler! Bueno, a veure, aquí no sàpiga que el gos mor, que és un delicte. El gos no. Richard Gere. un moment. Qui no sàpiga un que el moment, gos es mor és qui encara no havia vist la foto del Trump. Bueno, clar. Un El gos apunt, un podria apunt. morir. M'encanta el comentari de Carlos García Sobrín que diu l'amor per interès és la forma d'amor més pura. És així, amics. I És endavant. així. On ho ha dit, aquest noi? Ho ha dit ara per aquí? Affairs Day. Pel YouTube. Per directe. Per YouTube. Exacte. És que mira com estem en directe, que puguem llegir els Sí, comentaris. bueno, és igual. Gràcies, Carlos. Ja Tot i que el meu comentari preferit del directe és el de l'Ernest Famada, que diu Zapatilla. Un petó des d'aquí, un petó. Samenter. Hem de dir que he investigat una mica sobre aquesta relació i no viuen junts ells dos, que això és una cosa que molta gent no ho sap. Ells dos no viuen junts. No viuen junts. El Donald Trump viu a la Casa Blanca, però la senyora, aquesta dona, viu a Melania. Nova York. No viu amb ell. Viu amb el seu fill, que tenen un fill conjunt, des del 2005, perquè estan casats des del 2005, no oblidem. Llavors, és curiós, no? És com que contracta Melania, molts diuen que contracta Melania per als actes públics i d'aquesta forma, doncs, estan junts i fan la imatge de la pareja feliç, de l'Amèrica bonita. Però realment no és així. I el que volia dir del Richard Gere és que Richard Gere té 70 anys i ara actualment està amb una dona de 37 anys. 11 anys... S'ho pot permetre. És guapo, s'ho pot permetre. Tu saps qui és Richard Gere? És guapo, Laila? No, Home, sí. però no... Sí? Bueno, No és en Brad Pitt, És Richard Gere. Si t'agraden amb cabell blanc, a mi endavant, Laila. Jo crec que el Em problema recorden a Papa Noel. Jo crec que el problema dels Trump per això no és tant l'edat, sinó és la relació aquesta com tòxica que hi ha de somriu i d'això. De fet, jo crec que és una mica el que diu el Sergi Cano, que el dia que publiqui l'autografia és que... Jo vull que publiqui una, Sergi. Mira, Sí, aquí per la Melania. tinc una del Donald Trump i aquí diu que... Fuego i fúria, això és títol de pel·lícula bèl·lica. Estaven a punt de divorciar-se, però Donald Trump va guanyar les eleccions i llavors van dir, doncs, escolta, no ens podem divorciar ara mateix, tira milles. I va aguantar. Tira pasta. No És molt milles. trist. Bueno, Que la Melania són diverses persones. Que no pot ser això. té una... No, molt bona, Nil. Té una doble, la Melania. Que també és una Vale. altra. Hi ha sospites de que té una doble. Home, no és També és un gaire- llangardaix. En sèrio, Exacte. tio? És com la teoria del llangardaix també, que en el fons és un llangardaix que està en la pell humana. Parla en propietat, home. És la teoria reptiliana. De fet, tinc un llibre que potser parla la doble sobre viu... això. La doble potser viu en el búnquer aquest on Donald Trump es va posar aquests dies després d'aquestes manifestacions, no ho sabem. L'havien passat la Però primera. s'ha de dir que... S'ha de dir que és S'ha de dir curiós la que- relació que tenen i des d'aquí vull fer una crida a la senyora Melania que faci una autografia, faci una sèrie de Netflix. Aquesta dona hem de saber la seva història de primera mà perquè pot ser molt interessant. I això et posa a plantejar-te, no?, els tipus d'amor que hi ha. Què és això que ens estan ensenyant? La inspiració reptiliana. La conspiración reptiliana. De mundo desconocido. Buenos días y bienvenidos a Mundo Desconocido. Ja no sé què està passant, m'he perdut. Ai, Aleix, salva. M'he perdut. Continua, Aleix, sisplau. No, estava dient això. Vull dir, que al cap i a la fi no deixa ser una relació estranya que et posa a qüestionar-te moltes coses i fins quin punt no un amor pot existir. Existeix l'amor entre diverses edats? Vosaltres creieu que sí o no? Sí, l'edat Home. no és important en l'amor. Depèn 30 l'edat anys de aquesta diferència i mental. amor? Això estic molt d'acord, depèn de l'edat en què has començat. Perquè si Home, hi ha la una fiscalia relació també de està poder d'acord aquí. Jo crec que... o comences als 16 anys, exacte, la fiscalia està d'acord en que... Sí, home, jo crec que en el punt en què les Si és dones legal. comencen a tenir clar, Però, i comencen per a tenir exemple- el mateix nivell de maduresa Sí. i un sentit, endavant tiri milles, saps? No sé, Clar. cadascú. Però jo no crec que la relació entre el Risto Mejide i la Laura Escanes sigui per conveniència, per exemple. I també hi ha molta diferència d'edat. Ningú ho està negant, Però aquí no? entren moltes...
aquí entren moltes coses, Aquí ens hauríem de posar a valorar. De qui t'enamores? Del Richard Gere que tu coneixes o del Richard Gere? De la persona que hi ha. Clar, és a dir, no és el mateix que jo et digui, Laila, saps què? M'he enamorat d'en Brad Pitt, te'l presentaré. Tu quina imatge tens en Brad Pitt? La imatge que tothom té. El Chico Nespresso. guapo, chico rico, chico con dinero. Clar, però això no ho podem barrejar amb que tu tens una imatge predeterminada d'aquesta persona. Hi ha amor realment? No. Ja està, No, ja ho clar. és l'amor. És no que pot haver amor, és difícil que hi hagi un amor. No hi ha amor en t'agrada el una món. imatge d'una persona que no existeix. Igual que També et dic, l'amor a primera vista, jo crec que també juga molt les idealitzacions que un mateix té i que les imprimeix en una persona externa, però que en realitat no coneix. Ben, sí. ben dit, exacte. Doncs, I silenci. li podríem dir a la Melània. Ja està, ja. L'Ale ho has fulminat, exacte, perfecte. I ja està. S'ha acabat la secció. Joder. Bravo. Vinga, hasta luego. Doncs, alguna cosa més? No, ja està, això, dir? que sigueu feliços, feu-vos Tinder, i si teniu diners, doncs ho teniu assegurat tota la vida, perquè és el més important, tenir diners, i que si la gent s'enamora pel teu interès, pels teus gustos, per aquestes coses, a vegades és un conyazo, això, perquè després s'avorreixen. En canvi, si tu tens diners, això li pots donar a la persona alguna cosa, si potser és l'interès. Aleix, Per què ens quin movem tipus de al món? moralitat estem fomentant en aquest programa? Boteja, que crec que la Home, gent... Tu per què creus? aquí el Carlos, el dels comentaris de YouTube, diu cada vegada que em semblen monos els de 18 a Instagram, comprenc més a Trump. Oh, mama. Quina edat tens? Hola, Carlos, quina edat tens, Què tal? I anem! Ai, és que és curiós, És curiós, és molt curiós. És que enganxa, és Ja com es un podria fer accident. zoom. No pots deixar de mirar. Em va dir exactament el que és. Voleu saber el que és? És un cheto, tio. És un cheto. És un cheto. És un cheto, sí. Taronja i petitet. Clar, i amb això ha fet 3 fills, amb aquella màquina. Taronja i Imagina't petitet. si la té més gran. Per favor. Clar, és que... Allà on ho veus és una fàbrica de fer bebès, Ojo! Et mira i Home. te'n Estem ficant amb la mida... És que no... Però quina talla agafa de condó? Quina talla agafa de condó? Hi ha Clar, talles? perquè... No. Home, hi ha talles, a veure, això és importantíssim per saber-ho. Jo tinc la meva Escolta. talla, cadascú té la seva. Parlant de condons, les empreses de condons van veure que els joves començaven tan joves que ara feien talles més petites per a aquest tipus Però és que el Trump va començar, és un d'ells, el Trump va començar jovenet ja. Ara fan És un un joc que no ha crescut mai. Hi ha un altre comentari Bueno. a YouTube que diu cada vegada que veig la foto del Trump entenc per què no m'agraden els de 70. que la Ai, el resta Sergi I Pujol. això ens ho diu el Sergi Pujol. Hola, Sergi, una abraçada. Té el seu morbo, El Sergi, sí, el Sergi té molt d'amor, Sí. jo estic d'acord. Sí, d'acord. A la Ja ens reunió el de presentareu, el l'Agajo, Sergi. t'explico. Per què no convertim això en una espècie de... Hòstia, Vinga, va. Aleix, t'acaben Pel de dir pròxim Marc programa. Giró en potència. Gràcies. Oi, gràcies, No. un plaer. No sé si és un piropo, però gràcies. Gràcies. Qui és aquest? El Carlos Qui és García aquest? Aleix és un Marc Giró en potència. Mireu-lo bé, sisplau. Aleix, de 22... Un vol... No, yo siempre me llamo Madurito Gracia 21. Peludo. Si algú vol alguna... Sisplau, ui, espera. Un regal d'aniversari, perquè si recordem que l'he tret. Un magnífic regal seria que em recordem posessis. Que aquesta persona d'aquí 2 dies, farà Sí, ho estic 22 posant. anys. Ho estic posant a Instagram, 22 anys no! No pas 21. Oi, Ets més pec. m'he espantat, jo deia ara, em faig 22. És que mai me'n recordo de l'edat dels 20, és un conyazo. Una Vull passar els cosa. 30 ja. Ara Sí. entenc per què no els fem en directe, els programes. Sí, jo també. Ens acabem de pistar mitja hora del programa. Moltes gràcies, Aleix Manzano. Et No, portes però- de regal doncs, tots aquests piropos de la gent que t'està veient en directe. Sisplau, Que ens està un dient aplaudiment. el noi aquest, el sobrin aquest, que és un piropo, que sí que des d'aquí li envio un petó que ho sé. Bueno, Carlos, ens pots deixar el WhatsApp i calla allà, gràcies. Pobret, que oh. Que mala gente. Doncs això, que sigueu feliços i visca l'amor. Visca! Molt bé.
I ara, si tinguéssim sintonia, doncs canviaríem de sintonia perquè ara va Nil Codina amb un cafè. Que ara no és hora de fer cafè, però igualment parlem amb el Nil Codina. Bona nit, Cantem la Nil. sintonia. Escolta, ho heu No deixat no fa falta caure... Hòstia. El ridícul. Heu vist, espera, un moment. Heu vist l'últim comentari de YouTube? Jo crec que a base de diners en Trump et pot fer caure en la seva trumpa. Ernest. De doncs. Oh. Ernest Tindrem Famada, aquí un mes de poeta. fototora. Ernest, moltes gràcies per l'acudit. Bona Bona nit, nit, Nil Codina. translocasses. Parla'ns, explica'ns. Com anem? A veure, ho he deixat anar, que no sé com agafar-ho, això, però intentaré fer un mix. O sigui, l'Aleix ens parlava de l'amor, no? Jo crec que si hi ha una cosa que tots tenim molt amor, és els diners. Estem tots d'acord o no? Els què? Els diners. Money. Monis. Havia entès els dits. Ah, vale, Jo sí. el ser comunista no... Els dits és també. I després la Cèlia parlava de les vacunes. Llavors, com sabem, ara mateix tenim una situació una miqueta complicada amb el món que es desmorona i hem de vacunar la situació econòmica sigui com sigui. Per tant, avui el que us vinc a parlar és com ens en sortim d'aquesta crisi econòmica. Bueno, la llera tu. Que ben filat. Increïble, meravellós, estupendo. M'he emocionado al verlo. Clar que sí. Una miqueta de Tinder per aquí. Però bueno, el Tinder el podem fer entre Espanya i Suècia, perquè Espanya i Suècia han tingut una resposta molt... Estic una mateixa a Suècia, encara que no ho entenguin, però Espanya i Suècia consideréssim que han tingut una resposta molt diferent l'una de l'altra en quant a la situació... Ui, què està passant aquí? Que no És un És a dir, com terratrèmol. el Trump que està arribant. Crec que és un terratrèmol. Vale, escolta'm, el Tinder l'hem deixat per després, no? Ja estem funcionant. Ja. Sisplau, Què esteu fent espereu sota que la canviar taula? el Què esteu fent sota la programa. taula? Vale, ja Home. paro. Perdó. Mans amunt, no? És que hi ha les mans allà sota, per favor. Home, No, És que a veure, aquestes hores, I la foto del Trump. amb l'Aleix aquí sota, doncs... Procedeix. seu. fem Tinder de països. Espanya, una resposta de confinament absolut. Suècia, una resposta de confinament bastant relatiu. Què està passant a nivell econòmic? Espanya planteja que pot haver un decreixement del PIB del 9,2% i Suècia entre el 7 i el 9%. Per tant, uns resultats bastant semblants. Per tant, com globalment, com a Europa, som capaços de donar una resposta a aquesta situació? Doncs bé, quina és la resposta a tot això? Necessitem diners. Necessitem diners. No hi ha una altra sortida. I jo us vull preguntar una cosa aquí. Com es creen els diners? Com creieu que... D'on surten els diners? Algú els ha d'imprimir. Doncs No, d'un és arbre. aquella. D'un arbre, possiblement. Com els Sims. Sí, hi ha un senyor molt baixet a Madrid i pinta en plasticot. I... Encara està allà. El Montoro. No. Vaja. Bé, tenim dues teories molt importants que són una miqueta contradictòries perquè són molt interessants, que no podem explicar tot detall, però que vull donar una miqueta de pinzellades. Una, teoria monetària moderna, que és una teoria recolzada per la campanya de Bernie Sanders als Estats Units, que està molt a la moda a Estats Units, també Alexandria, com es diu això? AOC, Alexandra Ocasio-Cortez, també l'està defensant. I després tindríem tot el que és la teoria del multiplicador bancari. Per tant, teoria de monetària moderna, defensada per Bernie Sanders i Alexandra Ocasio-Cortez. El que bàsicament ens està dient és que els diners es generen a partir del dèficit. I què és el dèficit? Un estat, com sabeu, té ingressos i té despeses, no? Té els ingressos... Lo que sobra. Ah, perdó. Perdó, és que... Tindrà els ingressos de tot el que esteu pagant vosaltres amb l'IVA i amb tot el merder que feu cada vegada que sortiu a comprar, allà impostos per l'Estat. I despeses, tot el que nosaltres rebem, doncs, de subvencions públiques, de fondos públicos, i aquí també en estas... No. Per tant, Aquest programa, Hombre, aquí hombre. la paguita de Papa Estado ens arriba, Ui, Doncs el dèficit és la diferència entre allò que ingressa l'Estat i allò que la despesa de l'Estat. Per tant, el que diu aquesta teoria és que els diners
s'injecten a partir de tota aquella despesa de l'Estat que no té ingressos suficients. Per tant, si un estat com Espanya té 15.000 milions d'euros d'ingressos d'impostos i té una despesa de 20.000 milions, hi ha aquests 5.000 milions que l'Estat està ingressant amb ingressos, o sigui, amb despesa, que prové dels mercats financers. Llavors, aquesta teoria bàsicament el que diu és que tant se te'n fot que siguin 5.000 milions com que siguin 10.000 milions. Que els diners s'injecten per allà i bàsicament que això, que no ens hauríem de preocupar pel dèficit, que l'economia anirà tan bé com capacitat de generar diners. No sé si m'estàs seguint o com va això. I Nil, una pregunta. Per exemple, la crisi passada del 2008, aquesta no va ser la teoria que es va seguir, no? No. I aquesta és la gran gràcia, perquè el món funciona en base al dèficit. O sigui, el Mariano Rajoy en 2012 te decía, hostia, tenemos que controlar el déficit. Avui, aquí als països nòrdics, igual, tenemos que controlar el déficit. O sigui, quan menor sigui la despesa pública, millor. I ara, als Estats Units estan dient, atenció, i això ho diuen fins i tot a canals com la CNBC, que atenció, que potser tant se te'ns en dona el dèficit perquè els diners s'estan generant per allà. Mentre estiguem capacitat productiva de que amb aquests diners es facin coses i el món segueixi endavant i, per tant, siguin diners útils, que no siguin diners que estiguin per allà als mercats financers, sinó que siguin diners que la gent utilitzi, doncs llavors seran diners ben aprofitats i que, per tant, podem crear... M'equivoco molt al dir que el New Deal que es va fer al 98, quan va haver-hi la Gran Depressió, es va utilitzar aquest mètode? Pot ser. No t'ho sé dir, però diria que no. Són els pares el dèficit, ja està. Els pares són el dèficit. Llavors, l'altra teoria, aquesta era la teoria de la teoria monetària moderna, no? Que s'està posant molt a seguir. L'altra teoria, que potser seria més europeista, és la que parla de que els diners es creen... Home, la Cèlia ha fet una cara com a europeista. És que l'Aleix acaba de patar un botó de la camisa. No. Ja ens ho hem perdut, merda. Continua, porfa, Nil. Que un dèficit. És que un minut, els tinc tots controlats, 100%. Carlos, no li miris a l'escolta la tele. La teoria número 2. Bum! 1, 2, 3. 2. Teoria del multiplicador bancari. La teoria del multiplicador bancari, recolzada per organitzacions com Dinero Positivo, per exemple, aquí a Europa, especialment al Regne Unit, el que diu és que els diners els creen els bancs. Els diners els creen els bancs privats com la Caixa, BBVA, Santander, i els treuen absolutament de la nada. O sigui, se'ls treuen de la butxaca. Pum! I com ho fan això? Ho fan mitjançant la reserva fraccionària, que se'n diu. Reserva fraccionària. I això què és? Espera, Esto es muy complicado. ¿y això sortirà a examen, Nil, o no? No sortirà a examen. Lo buscáis en Google i ho explica. Meravellós. I si voleu més... Passa punts, Toni, passa punts. Explica. Per tant, multiplicador bancari, els diners els generen els bancs i, per tant, cal donar seguretat al sistema financer perquè pugui donar tants diners com sigui possible a la gent, perquè pugui prestar, o bé, l'oferta monetària depèn de l'Estat i és l'Estat que té la responsabilitat d'injectar tots aquests diners. Per tant, reflexió final amb el que vull tancar, que és un tema molt complicat. Les crisis són oportunitats. Crisi, oportunitat. On sortia això? A la teva imaginació, Laila, la teva imaginació. No, al Simpson crec que sortia. Segur, Sisplau, si algú li sona aquesta referència, que ens ho deixi als comentaris. Carlos, als comentaris. No, és al revés, merda. A mi suggereixo la reflexió. Per tant, crisis, oportunitat. De cada error podem aprendre, de cada mistake, no? Sempre apareixen experiències noves que ens ajudaran a fer un futur millor. Per tant, eines que el 2007, abans de la crisi, semblaven impossibles per resoldre una crisi, ara s'estan utilitzant. I jo em pregunto, crec que és moment que nosaltres com a societat, i els economistes per una banda, però també nosaltres com a societat, busquem a internet i ens impliquem en quina resposta volem tenir a aquesta crisi econòmica. Jo no diré quina teoria és millor, no la diré perquè no en tinc ni puta idea, així de res ho dic, però que cadascú faci la seva recerqueta per internet, que avui en dia tot és molt fàcil, Google, i posem-nos amb això, perquè hem de sortir d'aquestes i hem de sortir
tots junts. We are all in this together. Ja ho deien a High School Musical. Bravo! Home, jo vaig llegir, no me'n recordo ara, et diria el nom, però la veritat és que no me'n recordo. Un filòsof, crec que era, que deia que tota aquesta crisi del Covid servirà per explotar, o sigui, per dinamitar el sistema capitalista des de dins i evolucionar cap a un nou sistema al marge del capitalisme. Jo no veig tan clar acabar amb el capitalisme així com amb una pandèmia. Però és una idea interessant. També hi ha altres idees. Hi ha un canal de YouTube que és el Cuye Largo, que ho va explicar molt bé en un vídeo. I bueno, fins aquí la meva aportació. Ja podeu parar de posar expectació. A falta de so de fons, bons són els aplaudiments. Sí. Vull fer una pregunta. No en relació amb el Nil, és una pregunta potser molt random ara, però es permet badallar? Ho dic perquè no és perquè no m'interessi el tema, només que per les hores, no sé si badallar era maleducat, però aleshores... Es pot badallar i una persona ha sortit del directe. Jo només dic. Sí. Em refereixo que és que en moments me venia ganes de badallar i dic, per què ho haig d'amagar? No puc fer-ho natural? No sé si us molesta, company. Fes el que et roti, Aleix. Només queda la meva secció i serà avorrida. Vale. No és que no m'interessa el tema, sinó... I lliure expressió per sobre de tot. Doncs moltíssimes gràcies, Nil. De veritat que aprenem moltíssim amb tu. Moltes gràcies, Nil. Sí, m'interessa molt. I ara passem de gent interessant a gent no tan interessant. Bona nit, Toni Ejidos. Què tal? Bona nit, Laila Zawi. Doncs jo també ho lligaré. No soc tan bona nit. Ja m'agradaria acabar-ho de lligar tot, però no. Llavors, la veritat, jo avui... I lligar seques també, oi? Sí. Oi que sí, petitets? Sí. A qui li parles? Oh, mama! Utilitzaré per despertar la gent. Quan us vegi una mica dormits, pumba! Ens poden eliminar el directe de YouTube per mostrar contingut explícit? Segur. Ho provarem avui. Ja està, així que la titola... Avui descobrirem. Bueno, jo avui no us porto una secció ni per ensenyar res a ningú com ha fet el Nil, que ho ha fet molt bé, la veritat ha sigut una secció ni per parlar-vos del Covid, com ha fet la Cèlia, ens ha parlat molt bé de les vacunes i ha atacat molt un col·lectiu antivacunes que no tenen la raó, això ho ha fet molt bé, ni us parlaré d'una cosa tan bonica com l'Aleix, que ens ha parlat de l'amor. Jo avui us porto una secció que, primer de tot, està inspirada i està dedicada a un vídeo d'Instagram d'un amic que es diu Carlos Riarte, i està dedicada a totes aquelles persones i a totes aquelles que han estat o assassinats o maltractats per un sistema corromput i racista. Així que vídeo. Me niego a ser una persona racializada. Desde hace un tiempo he visto que en España se está usando el término persona racializada para referirse a todas aquellas personas que no somos blancas. Persona racializada. Como si fueras tú, persona blanca, la que me está dando a mí mi raza. No sé a vosotros, pero a mí este término me ha chirriado desde el primer momento. Molt bé. ¿Qué haces tú, persona blanca? Moltes gràcies, Laila. Llavors, aquest és un amic amb el que jo vaig jugar a bàsquet fa molts anys i fa ja alguns anys va anar a viure als Estats Units i està des de llavors estudiant a una universitat americana. Llavors, aquests dies ha viscut en primera persona totes les protestes per l'assassinat de George Floyd i llavors, fa com una setmaneta, va penjar aquest vídeo on reflexionava una mica sobre el terme persona racialitzada, que és veritat que s'ha començat a utilitzar últimament per referir-se a totes les persones del col·lectiu, anem a dir no blanc, i que pateixen el racisme. Llavors jo em vaig preguntar, a mi sincerament des d'un principi ja no m'agradava gaire aquest terme, però veient aquest vídeo, la veritat, el Carles va posar paraules al que jo no sabia expressar. Doncs jo m'he preguntat què és la racialització. Llavors, Google, com bé ens ha dit el Nil, llavors diu que és el terme que es fa servir per descriure les persones amb una categoria racial per culpa de la qual pateixen l'impacte del racisme. Llavors jo vaig pensar, això de categoria racial a mi em sembla una mica a eufemisme de raça, no?
Llavors vaig pensar, raça, què és això? Què és això del racialisme? Llavors, tot això ve de la teoria del racialisme, que és de William Edward Barton Dubois, no ho he dit bé, però bueno, que era bàsicament un pensador, un lluitador pels drets civils dels Estats Units del segle XX, que en el 1903 va deixar anar aquesta teoria que bàsicament deia que el racialisme és el pensament de que els éssers humans naturalment estem dividits en races. Llavors, jo com a científic, clar, ell ho feia per denunciar, perquè ell lluitava pels drets dels negres i llavors ell deia que tota la gent que pensa així és aquesta la seva visió. Llavors jo vaig pensar, races, què em diu la ciència sobre les races? Vaig buscar i dius que són categories biològiques clarament diferencials. Llavors, Cèlia, què et sembla? Doncs em sembla que els humans no tenim races. Em sembla que els humans no tenim races. No? Em sona a una assignatura... David Comas. Sí. Vale? No me gusta. No sona gens bé. Llavors, clar, fer servir un terme com aquest per referir-se a aquestes persones és com defensar que dins dels éssers humans tenim races, no? Llavors ja no sona gaire bé. Llavors, el Carlos, en aquest vídeo, ens explica que el problema és que un altre cop els blancs estem posant nom o categoria racial a un col·lectiu que ja de normal ja pateix una racialització. I com molt bé diu el Carlos, quina és aquesta racialització, la de veritat? Doncs que qüestionem la legalitat de les persones, dels éssers humans quan entren en aquest país, per exemple. La racialització és que un policia pari una persona pel sol fet de ser negre o de ser d'un altre color que no sigui el blanc i jo t'afegeixo, Carles, la veritat, que actuïn brutalment amb total impunitat o que també aquest sistema invalidi la feina de les persones d'aquest col·lectiu i que menysprea els seus logros, les coses que s'aconsegueixen, com per exemple amb els manteros i els temporers, que no valorem la seva feina, els paguem amb negre, no cotitzen i venga, otra vez para Negrolandia, saps? I mentrestant, mentre estem fent manifestacions a Amèrica, aquí a Espanya hi ha gent que està treballant al camp i que està dormint al carrer. Exacte, perquè el racisme es troba arreu del món. Llavors, primer de tot, jo et volia preguntar a tu, Laila, com a persona, no m'agrada dir-ho, però racialitzada, perquè a mi no m'agrada parlar racialitzada, però què en penses d'això? T'agrada que es refereixin a tu com a racialitzada? Tu et referiries a tu mateixa com a racialitzada o no? No, gens ni mica. Perquè jo crec que aquest tipus de coses fan que la distància entre una persona sigui encara més gran, no? Jo he sigut una persona que he crescut, m'he educat aquí i el fet de que algú posi una etiqueta diferent quan jo no em noto diferent és el que això ens distancia innecessàriament. Doncs s'acaba la secció perquè la Laila ho ha explicat. No s'acaba, però de veritat, Laila, aplaudiments, jo no m'aixeco perquè em veurien els calçotets, però el Nil ho ha fet molt bé, ho has explicat de conya. Llavors, el Carlos, el que fan en aquest vídeo no és només denunciar i és que de veritat, mireu el vídeo després, aneu a Instagram, @zibu, val molt la pena. A més és molt guapo, és molt guapo. Ja li faré arribar, Aleix. Marc Giró. Llavors, no només fa denúncia, sinó que proposa una solució, que proposa un altre terme, que ara us el diré, ja veureu, us explotarà el cap. O sigui, és nou, és novetat, és superbo, ja veureu. Persona de color. Clar, ara em direu, fa molt mal. Fa molt mal, és el que utilitzen els racistes de sempre, els iaios diuen persona de color, és un eufemisme per dir negre. Llavors, el Carlos, en aquest vídeo, explica i diu, a mi és el que millor em sembla, perquè al final, què és el que tenen en comú totes aquestes persones que estan racialitzades i que pateixen el racisme? Un color que és el no blanc, perquè bàsicament l'única diferència és que tenen una pell no blanca. Llavors, què és no blanc? De color. I no només això, hi ha l'explicació que fa ell, que ja a mi em va patar el cap i vaig dir, com pots parlar tan bé, tio, saps? Ell diu, jo, quan torno a Espanya des dels Estats Units, estic racialitzat. Jo, pel meu origen, estic racialitzat i soc de color a Espanya. En canvi, quan jo torno al meu país d'origen, jo segueixo sent de color, però allà no estic racialitzat, saps? Perquè allà la meva família, els meus amics són del mateix color de pell que jo. Llavors, a mi això em va flipar. Vaig dir, hòstia, clar, la racialització és un terme que fem servir als blancs per denominar un col·lectiu que ja de normal està discriminat i que sempre ha estat en lluita i ara més que mai, i nosaltres, amb les nostres paraules, el que fem és encara afavorir aquesta opressió i discriminació. Llavors, totalment. Per acabar ja la secció i deixar ja, acabaré bàsicament amb l'última frase del vídeo, però no sense abans fer una reflexió que és
Primer de tot el meu suport a tota la gent que s'està deixant la pell als carrers aquests dies, no només als Estats Units, a tot el món, perquè el racisme no és una cosa que surti per la tele només als Estats Units. Com bé ha dit la Laila, estan dormint al puto carrer per agafar-vos als préssecs, així que és arreu del món. Això, punt número 1 i punt número 2. Us convido a que, sobretot els blancs, us convido a que compartiu molt contingut sobre la lluita del col·lectiu, però contingut de qualitat i de gent que sàpiga, i no només que sàpiga, sinó que gent que formi part del col·lectiu, perquè, sincerament, ningú millor que la gent que ha patit aquesta discriminació us ho explicarà. Llavors, menys pantalles negres i més negres a les pantalles. I ja acabo amb l'última reflexió del Carles, així que una abraçada, muchas gracias, Carlos, y va per tu. Ella acaba dient, me niego a ser una persona racializada, me niego a lo que piensa un blanco sobre mi noble actitud me defina. Postdata, fuck the police and power to the people. Ho podeu traduir, que no ho he entès molt bé. El que estava en castellà també o no? Això sí, però l'anglès és que he aplaudit i després dic, a veure, no, perquè ara se'm pregunten alguna cosa. Fuck the police and power to the people ve a ser que le den a la policía y el poder en las manos del pueblo, el poder para el pueblo. Home, sí, clar. Una abraçada per fer, Carles, moltes gràcies. La veritat és que he vist el vídeo i m'han faltat mans per aplaudir perquè de veritat és que li dono la raó a tots i a cadascun dels punts. Però una pregunta, que potser és supertonta, vale? I potser ara m'estic colant com no m'he colat en la vida, però una persona asiàtica... Difícil, però... Bueno, i aquesta hòstia gratuïta que... Una persona asiàtica no pot patir el racisme igualment, encara que sigui blanca? Sí, però... Diguéssim, la seva diferència, per exemple, no seria de pell, sinó que seria de faccions. Exactament. Però és una forma de generalitzar lo de la pell. Tens tota la raó, no és només la pell, però és una forma d'intentar generalitzar. Crec jo. Vale, ja està. Doncs sí. I, per exemple, jo volia fer una pregunta. Ai, perdó. Digui vostè, presentadora. No. Li cedeixo. Gràcies, pagui'm. No, el que dic és tal qual el que dius, comparteixo tot el que dius, la frase d'anglès en castellà també la comparteixo. Sí que és cert que aquí sí que hi ha una base, jo crec que aquí es basa tot amb el que és normal i el que no és normal. No sé si potser entre línies també es volia dir d'alguna forma això. Els blancs sempre han catalogat que no és normal, no tots, però sempre s'ha catalogat que els negres, les persones negres, no són normals pel color, perquè hi ha una diferència de pell. Però què és la diferència? I aquí ens podem llavors posar a preguntar què és lo normal, què no és lo normal, què és lo correcte, què no és lo correcte. Aportació. Sí, no, i a part també, per exemple, en el tema de xinesos i negres, també està clar que, per exemple, justament amb el tema dels negres, hi ha hagut des de sempre un racisme institucional des de l'esclavisme i, des de fa segles. Que en el cas de xinesos no, bàsicament perquè no hi van haver tant contacte entre aquestes cultures, fins més tard. Pregunta. Sí. Digues. S'ha parlat a vegades que el fet que hi hagi una presidenta d'un país o una primera ministra dona fa que la política del país sigui feminista per si, sinó que el gènere no s'associa amb la reivindicació política, que diguéssim, no? Creus que en el cas del racisme es podria dir una cosa semblant? Que el fet que hi hagi una persona en posició política de negre, o m'explico, no sí, però pugui ser a la vegada o pugui tenir a la vegada actituds polítiques racistes? I amb això em faig una petita aportació també aquí. Aquí a Catalunya tenim un conseller que té orígens d'un altre país, no? Subsaharians, no? Subsaharians, no sé ben bé, o marroquí, no sé. I se li ha criticat moltes vegades la gestió dels nenes, per exemple. Home, quan Obama manava als Estats Units, crec que seguia havent molts problemes d'aquest tipus. És un pas molt important per a Amèrica que hi hagi un president negre, però no crec que sigui la solució. No només amb la imatge del president negre és suficient, perquè com hem pogut veure l'any següent va guanyar Donald Trump, que és tot el contrari. És taronja. És un xeto.
Cadascú. Jo vull fer una... Que mono. Tot està Quina patat a la titola, Cèlia, que cada aneu a cop parlar. descobreixo algú nou. Que la Cèlia és el tram i el Martí és la titola, eh? Obre la Avui boca, m'estan Martí. dient hòsties els censurats? O sigui... Què Això hem és fet de debò? per venir sense secció. Cèlia, per favor, pregunta. Expliqueu el per què, que no porto secció perquè m'estan explotant els de la universitat. Perdoneu, jo vull fer una Explica't, altra Cèlia. pregunta. Ah, no, Ai, sí, explica, Cèlia, que ara vas tu. Només volia dir sobre aquest tema que a mi em sembla en plan una vergonya, em sembla insultant que estiguem al 2020 i encara que hem d'estar parlant d'aquestes coses. Que no té cap mena de sentit, que encara no haguem passat, que encara no s'accepti, que encara la gent sigui imbècil, tan racista, tan sexista i tant aquestes coses i que el món que exploti d'una puta vegada. Saps què vull dir? Que potser que ens mereixem Covid i que és una maledicció de Déu, però res té sentit. Amén, Coi. amén, hermana. A mi el que m'ha fet molta gràcia és la hipocresia aquesta de vaig a posar una imatge negra a Instagram, però de petita et faig bullying i et dic mora de mierda o coses d'aquest tipus. No fa falta arribar a aquests radicalismes, però sí que posar la pantalleta de Amèrica estem amb vosaltres, però després criticar els menes, no donar suport als jornalers, mirar malament o per sobre de l'ombro a la gent dels menters, això. No. Hem de ser conscients del que diem. No t'estic dient que posis una imatge a Instagram. Ningú t'està obligant a fer-ho. Però sigues conseqüent amb les teves paraules. Totalment. Home, jo crec que... No tindràs un ascens. Digues? Jo? Sí. Que jo crec que tota aquesta discriminació que pateixen alguns col·lectius, no necessàriament gent de color, no? Discriminació en general, és per unes etiquetes que es posen generalitzades que pateixen tots els col·lectius. És a dir, per exemple, els menes. Poden haver-hi menes conflictius, poden haver menes que hagin... conflictius en general, però això no vol dir que tots els menes siguin igual. I passa amb els menes com passa amb tota la resta de col·lectius. O sigui, hi ha unes etiquetes que es posen que contribueixen a que tota la societat assenyali a les persones que es poden identificar dins d'aquest col·lectiu amb aquestes etiquetes negatives. Però jo crec que el problema és que en aquest cas, per exemple, no passa igual amb els menes que passa, per exemple, al meu col·le. Jo tinc col·legues, nois que no parlo des de fa anys perquè van caure en les drogues i van començar a fer coses molt xungues i eren blancs. En sèrio, que no pensava que aquesta conversa aniria a fer aquest gir. Uau. Jo tampoc, anava a riure jo, perdó. No, però en sèrio, i eren blancs, i eren nascuts a Barcelona i els seus avis eren del Bages, ¿vale? Jo també, ningú diu això i és també una realitat, sinó que la gent només parla de que, quasi com hi ha X nois que venen de fora i són menes i han robat, o que també s'hauria de veure per què roben aquests nois, en quin ambient es troben, si tenen una casa, si tenen un tros de pa que portar-se a la boca... Efectivament, però totes aquestes circumstàncies, que són les que tu dius, les que no es parlen, queden invisibilitzades sota etiquetes que es difonen per xarxes socials, per exemple. Sí. Però també la gent que agafa aquest tipus d'etiqueta és gent que ja és propensa a pensar cap a aquest camí, perquè si tens una mica d'empatia, diguem-ne, la primera cosa que et preguntaries al veure aquest tipus d'actituds és per què han arribat a aquest punt? Si és que n'hi ha gent que arriba a aquest punt. No tant dir si tots els menes o la majoria de menes o hi ha menes que són criminals, sinó preguntar per què ho estan fent. I la prova més clara és que quants cops en el Congrés a Vox se li ha preguntat ¿y tenéis estadísticas de cuántos menas de verdad han cometido delitos? Eso es que el gobierno del bulo lo esconde y por eso no hay. Dius, vale, tío, el gobierno del bulo. Crec que per acusar d'alguna cosa algú has de tenir les dades molt clares i has de tenir proves. Si no... Exacte. Perquè jo crec que l'odi és... Digues, Àlex. No, digues, Laila. No, és que segur que dius alguna més interessant, segur, de veritat. De veritat, no, que el meu és una tonteria, que pot ser estalviada. Dic que l'odi és molt fàcil propagar-se. A la que dius una tonteria en el Congrés, encara que no estigui recolzada, encara que no tinguis dades, això donarà tota la volta i la gent
més ignorant estarà banderant allà, clar, perquè els menes ens roben i tota aquesta parafernàlia. Sí, sí. Digues, Aleix. No, jo el que deia és que no és que vulgui anar sempre al mateix punt, però és que és curiós perquè la vida sempre et porta al mateix punt, almenys en el meu cas. El que volia dir és que ara mateix quina situació adoptaria, per exemple, Michael Jackson, perquè ell era negre, va ser blanc, però és que hem de dir que ell va voler passar de blanc a negre perquè no s'acceptava com a negre. Ell no li agradava ser negre. Podríem dir que aquí hi ha una discriminació personal per part seva, per ser negre i voler ser blanc? Totalment. Una pregunta molt ràpida. Abans que respongui la gent, has dit que sempre acabem tornant al mateix punt volent dir a Michael Jackson. Sí, és curiós, perquè... No, és que en l'àmbit personal sempre s'acaba arribant a Michael Jackson amb Aleix. Sí, te'n vas a un parc d'atraccions i penses en Michael Jackson. Te'n vas a una escola de primària, penses en Michael Jackson. Te'n vas a veure Peter Pan, penses en Michael Jackson. Te'n vas a qualsevol cosa. És curiós. Toca el profe d'educació física, penses en el Michael Jackson. Totalment. Todos los caminos te llevan a Michael Jackson. Mira solo en casa, Michael Jackson. No sabem si Michael Jackson va patir aquesta transició per malaltia o per voluntat. Però si fos per voluntat, també ens hauríem de posar certa responsabilitat com a ciutadans. Per què una persona ha arribat a odiar-se a si mateixa? En quin món li estem cedint a aquesta persona? Toni, que no tindràs un ascens. Bueno, però jo ho intento. Bueno, m'ha agradat molt, per cert, tota la discussió que hem tingut aquí. Seria molt guai, m'ha semblat molt interessant. Home, és que dona molt tema. Sobretot tema Michael Jackson. Sempre Michael Jackson. Si li dones voltes... Sí. Algú té alguna cosa més a dir? No? Doncs començo a donar per tancada la nit. Moltíssimes gràcies a Aleix Manzano i moltes felicitats. El dia 9 t'ho cantem com Déu mana. Bona hora, Grindr, a tots i a totes. I bona nit. Que ara ja és l'hora, ja comença. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Martí Grifoll. De res. Ja, espero que us hagi quedat a tots la meva secció. M'ha costat molta feina fer-la. A tope. Nil Codina, moltíssimes gràcies. De veritat, sempre aprenem molt amb tu. Una abraçada telemàtica. I Toni Ejidos, jope, un altre negre al grup. Moltes gràcies per no fer-me sentir tan sola. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I Cèlia Ventura, em deixo el millor pel final. Moltes gràcies, Cèlia. I això ha estat tot. I un aplaudiment per la Laila! Moltíssimes gràcies a tots els que ens heu estat veient en directe. Ho sento molt per no tenir la... No, escolta, que hem arribat als 11, vale? Poc a poc. Moltíssimes gràcies a tots. Sento molt la qualitat, però és que estàvem en directe real. Això té molt de mèrit. Això està tot per aquesta setmana. Ens veiem la següent amb l'equip gris. I mentrestant, que no us censurin.